Que què és un repte? Un repte és una oportunitat d'enfrontar-te a tu mateix. De descobrir-te. Avançar és obrir-se al món. Créixer. Jo sóc una persona inquieta. M'agrada innovar, aprendre, descobrir. Quan sento que una cosa l'he de fer, la faig. I si fas una cosa, fes-la bé. La vida et dona moltes oportunitats per enriquir-te com a persona. A vegades, tan sols cal atrevir-se a buscar un altre punt de vista. Catalunya és una terra de contrastos i no seríem qui som sense la riquesa de la nostra diversitat. Sempre m'ha encantat desconnectar i perdre'm pels boscos de la meva terra. Aquí he après a somiar. Som creatius perquè ens atrevim a imaginar qualsevol cosa. A Catalunya sempre hem volgut donar el millor de nosaltres mateixos. Recordo que una vegada érem al vestidor del Barça i un company em va dir: quan treballes i t'esforces, sempre tens una mica més de sort. No saps per què, però en tens. El repte d'estar competint amb els millors és voler ser el millor. Crec que tothom hauria de venir a Catalunya com a mínim un cop a la vida. Acceptes el repte?